del SAC es publicar la llei de transparència, molts dels nostres ajuntaments s'han ficat les piles per actualitzar conceptes i per a donar a conèixer a la ciutadania en què es gasten els diners dels contribuents. A Compromís, això ho tenim clar i des de sempre hem propugnat esta necessària transparència en la gestió. Però a sovint, i recentment, he rebut algunes preguntes d'ajuntaments atònits en comprovar algunes factures que no sabem molt ben on encaixar-les. Jo mateixa, no sé si he contat alguna volta, que quan vaig arribar en l'anterior legislatura al govern municipal del meu poble, doncs em vam trobar una factura una mica estranya. Se tractava d'una caldera en un col·legi. La caldera s'havia comprat a una empresa que tots i totes coneixem, una empresa que s'anomena PIA, relacionada amb la Gürtel, i això era doncs, un procedir habitual de l'anterior govern. El problema és que la caldera mai se va col·locar en Vila Real, sinó que se va col·locar en un col·legi d'una altra localitat. I així podria continuar-se relatant un munt de factures que se trobem els i les regidores de pobles de Moatos, com diuen els companys de Cale Barraca. I no sabem ben bé què collita fer amb aquest tipus de factures. Com es vaig contar així en el seu dia, l'Ajuntament de Torrent es va fer públic, i així va aparèixer els mitjans de comunicació, unes despeses per equip de so, cadires, escenari i fins i tot una catifa blava que en els fulls de comunicació amb l'empresa proveïdora apareixia sota el concepte d'acto fin de campanya del PP Torrent. Comunicacions signades pel regidor de brigades municipals. I fins així ho coneixíem tots. Cadascú dona la seva versió dels fets i normalment tot s'atribueix a un error del proveïdor que en alguns casos es queda sense cobrar o retira la factura. Eixe últim concretament va ser el cas d'un ajuntament d'un poble que algunes de les presents coneixem prou bé, de la Plana Baixa, una comarca bonica com ella sola, la meva comarca, que tinc que dir. I aquest poble doncs, té unes singularitats turístiques que ho fan destacar, com ara un riu soterrani que comença a ser més conegut gràcies a les iniciatives que el nou govern en la localitat està duent a terme. Estic parlant, òbviament, de la Vall d'Uixó. I concretament volia comentar-li el cas d'una factura estranya que allà ens trobarem en concepte de moqueta azul mar. Exactament 171 metres de moqueta azul. Suficient per a emmoquetar tot un teatre, les coves de Sant Josep i mitja comarca. Igual per això en comprar en tanta un 17 d'abril del 2015. Efectivament, poc després, hi hauria un acte de campanya on el govern municipal de l'Ajuntament d'entonces estaria acompanyat, entre altres, doncs, per Alberto Fabra i altres personalitats de tots conegudes. Moqueta. Això és el que estava enxafant en aquest moment, moqueta azul. I així se parla molt de que la senyora Oltra xafa moqueta, de que si el Consell pisa moqueta, però jutjaran vostès quina moqueta estava enxafant en aquell moment els presents en aquest acte. Per acabar, la catifa blava encara no ha aparegut enlloc i el proveïdor, doncs no sabem ben bé per què, doncs va retirar la factura, la qual cosa la despesa finalment doncs no es va produir, afortunadament. Tota aquesta informació la coneixem gràcies als principis de transparència que permeten als ajuntaments pujar les actes dels plenaris a les webs municipals, que és d'on jo tret tota aquesta informació que avui li volia contar, senyor conseller. I per descomptat, és aquesta mateixa transparència que promulguen vostès i de la qual vostès són exemple, la que m'ha permès donar aquesta informació avui. Però no ens podem donar per satisfets, perquè queda molta i molta feina per fer i molt que treballar. Els ajuntaments necessiten de la seva ajuda i estic segura que l'estan rebent. Però per això, senyor conseller, li pregunte, quines són les mesures que han pres des de la conselleria per ajudar a que els municipis desenvolupen una gestió transparent? Moltes gràcies.